Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. Per fi s'ha acabat la temporada, millor del que podíem esperar. Hem acabat en el segon lloc, doncs no està gens malament. Però el que sí que no s'acaba mai són les desventures dels despatxos del Palau Blaugrana. És com si fos una casa de barrets. Sí, tal com sona. Benvinguts, doncs, a un nou programa de Bàsquet Blaugrana a Debat, número 44 i últim també de la temporada. En acabar ja us explicaré què és el que penso fer de cara a la temporada entrant. Però ara el més important no és el meu programa, sinó fixar-nos en què està passant al voltant del nostre de bàsquet. Sempre començo amb un salt inicial, però avui ja s'ha acabat la temporada i per tant penso que el salt ja no convé. Per això començo amb una tècnica desqualificant. Tècnica desqualificant que hem de donar en aquesta junta directiva que cada dia ho fot més malament. I la penúltima, vés a saber quina deu ser l'última, no? Perquè cada moment passen coses mal fetes. Com sabem tots, el contracte de Mike James, aquest jugador gairebé de 36 anys que havia firmat Pasqual, però com que Pasqual ja se n'ha anat cap a Dubai, doncs la comissió tècnica, amb bon encert, ha dit no, aquest ja no ens interessa. Però en lloc de posar-se d'acord i arribar doncs, a una entesa, unilateralment li han dit al jugador que no comptaven amb ell. I aquí pau i glòria. O sigui, un contracte signat per 2 anys es veu que es pot tallar unilateralment. No cal dir que la reacció dels jugadors ha dit que n'hi ha als tribunals, ara que tenia pràcticament casa a Barcelona. Com es poden fer les coses tan mal fetes? Ja seria hora que tinguéssim algun advocat, algun manifest, algú que demanés unes causes, que demanés, en fi, unes sancions per tota aquesta gent que ho estan fent tan malament. Perquè una cosa és fitxar un jugador si no surti bé, i l'altra cosa és malbaratar els recursos per a ignorància. Qui no sap que no es pot tallar un contracte unilateralment? Ostres, tu, ja està bé la broma, tu. Bé, doncs veurem què és el que pot passar. Home, si hem d'anar als tribunals i pagar 6 milions, val més que ens el quedem, oi? Almenys gaudim-ne. No és el mateix que el cas de Mirotic i Higgins, perquè aquests era una qüestió per fair play i per tant donar-se de baixa no computava, etc. No és el mateix cas. En fi, doncs la vida continua doncs, amb totes aquestes bestieses. Una altra bestiesa serà el del nou entrenador Galbi Ati, que pot ser un Gal i Matías. Aquest senyor encara té contracte amb el Baskonia li volia donar la baixa, però en veure que el Barça s'interessava, diu, no, és entrenador nostre, per tant, el Barça que passi per caixa. Querejeta, doncs, sempre ens treu molts diners del Barça, tu. Sembla l'Atlètic de Madrid. Què passarà? Aquest entrenador, això sí, la clàusula, té abans del dia 5 o 6 de juliol, el Baskonia s'ha d'haver decidit. En aquest cas, doncs, el temps juga a favor nostre. Ja veurem com acabarà i si hem de passar per caixa, no? El mateix podem dir del director tècnic, Xisco Pujol, que també el Barça ha fet les coses de forma putinera, perquè a Baskonia li volia donar la baixa no perquè ho fes malament, sinó perquè Querejeta, que és molt Querejeta, l'amo del Baskonia, volia posar allà doncs, el seu fill, tota una sèrie de coses que no venen al cas. Però també en veure que el Barcelona s'interessava i dir, no, compreu la baixa 300.000 euros. Hem d'anar pagant-ho. Escolta, aquí som la dida que alimenta tothom, especialment el Baskonia. I qui posa fre a tot això? De moment sembla que això no té aturador. I seguim amb els maldecaps, perquè encara n'hi d'on bé més, no? Esclar, doncs ara els fitxatges del Barça doncs també han anat fitxant indemnitzacions, no? El cas d'Oval del Manresa, el cas de Robinson del París, que s'ha pagat 250.000 euros, i aquí hem tingut ara Marcos, aquell base que doncs, ha arribat a una cosa. Se li ha donat la liquidació perquè ell va demanar marxar, però no tenia cap clàusula de rescissió.
En Marcos s'ha d'anar de franc al Múrcia? No hi havia algun possible interès en de Julius? Quins misteris, tu! Bé, i hem d'oferir tota la llarga llista del que hi ha hagut amb aquesta duet entre Cubells i Navarro en els últims anys, no? Recordem, per exemple, Billy Hernán Gómez, el fitxatge que ens ha costat 4 milions i mig cada any, 3 anys, i ha estat el pitjor jugador per qualitat rendiment al llarg de la història i el pitjor jugador que és un autèntic pallasso, perquè mai ha mostrat implicació. Al segon lloc, Brizuela, doncs, quedava el contracte amb el Màlaga, el renova i el Barça al cap d'un mes ha de pagar 1 milió pel traspàs. Com si que el contracte, home, es podia haver negociat abans, oi? Amb els diners dels altres que més fan, no? Kegel, aquest jugador que jugava amb el Trento, jo no sabia que Trento fos una ciutat de bàsquet, no? Allà, en tot cas, hi havia el concili de Trento. Un jugador que es pensava que tindria una nacionalitat no sé quina europea, doncs no, va ser estúpid de vegades. I aquest jugador doncs, és un objectiu personal de Navarro, un gran defensor, home, defensa sí, però tampoc ens passem. Norris, aquest jugador doncs, se va fitxar a última hora perquè no sé quins tracamolles hi ha que si el Barça no el fitxava en un dia es perdia el diner en benefici d'una altra secció. Núñez, ja sabem, el gènere de Navarro, que no és pas entre els 20 millors bases d'Europa, es va pagar 400.000 euros al Madrid, diguem-ne, de traspàs, quan al Madrid no interessava gens ni mica, quan aquí teníem Fèlix del Joventut per mig milió, quan aquest jugador doncs, ha estat 2 anys lesionat, ara ha tornat i ho ha fet molt malament, aquest jugador, doncs, sí, genera, no diré pas que no, però és un mal tirador. Ara ens el quedem per tercer base, perquè, esclar, quin remei, té un contracte que gairebé arriba als 2 milions anuals, Poca conya, A Navarro ho ha fet molt bé, Primer la família. Felicitats. És que podíem continuar bé, Fol. Se li va donar de baixa i com que no trobava a ningú més, el van tornar a fitxar. Fins aquí, doncs, fins ja ho sabem, oi? Tot el que ha passat en aquest Barça de despatxos i que continua passant. Bé, de cara a la pròxima temporada, i anem al gra, que és el que ens interessa, de moment sembla que tenim fitxats com a bases Robinson, del Paris Saint-Germain, hi ha moltes gestions amb Gibson, que és de Ljubljana, és un jugador que jugava a l'Eurocup, és interessant fitxar jugadors de l'Eurocup perquè tenen ganes de triomfar, no? Són jugadors que no són top 10, però són 7-8 i poden anar bé. I això sí, ara si juga una finestra, aquesta finestra, valgui la redundància de la FIBA, tindrà passaport búlgar i per tant no serà extracomunitari, que això ens va molt bé. Per tant, Robinson, potser Gibson i Núñez, bases del Barça. Els pivots, Wright, que és un molt bo dels Žalgiris Kaunas, Nebo, procedent del Milà, un jugador que es lesiona molt, Šengelia i Kamova, un finlandès que també és un pencaire. I al davant tenim Clyburn, Panther, Brizuela, Parra, Urbal, que també s'ha de pagar amb el Manresa, volem, si continua, Kust, Kubica, i també està pendent de fitxar un 4 mig obert, que podria ser Meto, i un altre alè. Volem també si Clyburn continua o no. Fins aquí, doncs, aquesta espera peripècies de l'equip. D'altra banda, dic que l'Europa, doncs, el campionat europeu, l'Europa League comença al setembre, que tots els equips han signat amb l'Europa League, que la NBA de moment queda aparcada, que els 13 equips es converteixen en franquícia, per tant, tots els equips que vulguin entrar hauran de pagar un cànon entre 30 i 90 milions. De moment s'emetran fins a 20 equips. Això vol dir que el Barça pot rebre uns 30 milions perquè de les franquícies que entrin. Cap equip de futbol ni cap dels grans equips europeus s'ha plantat a favor de la NBA, que diuen que vindran l'any que ve i que desembarcaran, per exemple, a Barcelona. Aquí desembarcaran a Barcelona. L'equip de la Sagrada Família, l'equip dels Sants, serà a l'Hospitalet, a la Lleietà. Bé, misteris. Deixem-ho així, de moment alguna cosa surti bé. I també recordar que aquest any, a l'agost, hauríem de celebrar el centenari de la secció de bàsquet.
Heu vist que s'hagi programat alguna cosa? Hi haurà sardanes, hi haurà castellers, un vermut, cantejondo, un concurs de pintura. Bé, sembla que ens haurem de pintar a l'oli com sempre. Bé, aquestes són les coses doncs, d'aquest Barça, d'aquesta direcció que no funciona. I per què he parlat d'aquest Palau Blaugrana que cada cop més vell i adotinat, que no hi havia prou places pels periodistes a la final contra el València, que si s'ha de jugar un pàrquing s'ha d'anar als afores i val 25 euros, i aquí doncs anem esperant que, a veure si s'acaba el futbol i amb una mica de sort doncs llavors tornem a començar i farem un Palau Blaugrana assequible. En fi, deixem-ho així per avui. Pel que us deia, doncs, pel que fa al programa aquest, és l'últim de la temporada. Això no vol dir que durant els mesos de juliol i d'agost podem fer un o dos, o més si s'escau. Si voleu estar al dia, doncs subscriviu-vos-hi, no costa res. Fixeu que no us ho he demanat mai, I a la gent que també el mireu per simpatia amb mi, molt agraïts, però com que també ocupa molt espai del correu, doncs alguns m'han dit, escolta, no m'enviïs més, per favor. No passa res, ho entenc perfectament, no? I de cara a la pròxima temporada, doncs possiblement incorpori un company també molt relacionat amb el Palau Blaugrana, amb el bàsquet, amb la ràdio, ja coneguts de molta gent, bé, doncs que són veterans, naturalment. I si podem fer un duet, doncs sempre anirà millor que no pas que parli jo sol, perquè jo a vegades escoltant-me a mi mateix, doncs sembla que escolti el senyor rector del meu poble, oi? O sigui que preparem novetats doncs, per la pròxima temporada. Espero doncs, que em feu confiança i tornem-hi. El que sí segur és que la pròxima temporada, amb tots aquests embolics del Barça, l'equip que es va fent doncs, té més qualitat que aquest. No és un equip per guanyar-ho, però sí almenys per competir, i si es fa un equip com Déu mana de 7-8, doncs a vegades és més important que no pas tenir un equip de molts milions, com ha tingut el Madrid, o el Panathinaikos. El Barcelona, doncs, que la pròxima temporada ha de ser llest i d'intentar aquests tornejos curts com la Lliga Nacional de Catalunya, com la Copa del Rei i la Supercopa, perquè diguem que aquest any almenys hem quedat segons, que no està malament, i anirem a la pròxima Supercopa, cosa que no podrà fer el Madrid. Felicitat també a València, que ha fet un gran campionat, ara ja comencen a desarbolar, no? Ja se'n va a Monteo al Panathinaikos, la Rea als Estats Units, la Prilla, ara no em surt el nom, se'n va al Madrid segurament, Badio i també se'n va a Grècia, o sigui que aquesta és la ciutat que ha de pagar aquest equip que menys pressupost que nosaltres ha arribat fins a on ha arribat. Em trec el barret, amics valencians. Bé, i això és tot per avui, ja que avui és Sant Pere, ja ha passat les Rebelles, acabem amb la frase que diu per Sant Pere cal domesticar la fera. Doncs oi tant si hem de domesticar la fera del Palau. Avui, ahir i sempre, endavant, força Barça, visca el Barça, encara que guanyi tu. I si pot ser, diguem amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.